He vingut a parlar-vos del país. Òmnium Cultural em va trucar i em va dir: escolta, pots fer un monòleg del país? Vaig dir sí. Ostres, vaig estar setmanes donant voltes. De quin país haig de fer un monòleg? D'Espanya? De Catalunya? Fins que al final vaig veure la llum. Li diuen, a la sèrie de monòlegs, un país per riure. Si fos un monòleg sobre Espanya seria un país per fotre's a plorar. Però un país per riure ha de ser Catalunya. Tinc un amic que sempre em diu: Catalunya hauria de ser governada per una dona, perquè elles saben fer les coses. Nosaltres som executors, però elles són les que pensen. Elles pensen, nosaltres executem. Elles decideixen i nosaltres executem. Un govern governat per dones, amb tios guapos, es plantaria davant del rei Felip VI i el rei Felip VI no sabria si donar-li la mà, si saludar-lo amb el cap o ensenyar-li l'anell. Perquè Felip VI és gai, que ho sapigueu. Avui és el dia de l'orgull i havia d'incloure alguna cosa dintre el gag. Passa una cosa, que quan un tio pren una mica de rellevància, automàticament es converteix en gai. Jo, per exemple, avui estic aquí damunt de l'escenari, automàticament sóc gai. És una cosa genètica. Després ja baixo amb els meus col·legues i tal i ja està, ja deixes de ser gai. Felip VI automàticament és gai. Fins ara ho era el seu pare, però ara ho és ell. És el gag de l'orgull gai. Si no hi ha una tia darrere de cada tio, el dia del 9-N, oblideu-vos-en, Oblideu-vos-en. Necessitem que totes les dones del país estiguin darrere de cadascun dels homes, agafant-li la mà, posant-la en el sí i posant-la dintre de la urna. Penseu que el PSC està fent una campanya fortíssima en contra del procés. Nosaltres aquí no ho estem notant, però a nivell internacional és molt bèstia la campanya que estan fent. A nivell internacional es pensen que som idiotes o alguna cosa, perquè el PSC ho està fent perfecte. Penseu que el PSC ja té totes les ties preparades, Han fet un amago, Han presentat la Parlon, després la Ui! Quin baixón si caic, Està tot gravat. Imagina't. Han presentat la Parlon, és perquè ha sigut fantàstic caure en el moment que estic parlant del PSC. Bueno... Saps? La clau del procés la té un amic meu, que està sortint amb una noia que no és ben bé una noia que tingui ganes de votar que sí. Es diu Jennifer, però el meu amic diu: jo la convenceré. I ha començat a anar a casa seva, a conèixer la seva família, els explica coses sobre Catalunya, els explica que fem els pastorets, que tenim tradicions molt boniques. Aquesta gent fot 50 anys que estan aquí, no saben el que són els pastorets. L'altre dia vam preguntar que què era Montserrat. No hi han anat mai. Però ella està fent una tasca didàctica des de fa 3 anys. De tant en tant posa la Jennifer entre l'espasa i la paret, la relació trontolla, però a poc la va portant cap a casa, va fent una tasca molt didàctica amb ella. Doncs el meu amic, a poc, amb la Jennifer, està aconseguint, a base de, en els moments íntims, de dir: sí. Escolta, que podrem anar a veure un concert de Los Manolos? Sí. Ell li fa 2 sís. Sí. Que podríem anar a comprar unes sabates allà al centre? Sí. Sempre 2 sís. Escolta, proveu-ho. Sí. Ràpids, justets. Sí. I a poc aquella persona va canviant la mentalitat i aquell sí es va transformant en un sí. El meu amic diu: ostres, l'altre dia, tio, sí. I quan vam acabar em va dir: tío, como los catalanes no hay ninguno. Ho tenim fet. El 9-N, govern amb una dona,
I sí, sí. Moltes gràcies.